hospitals som uns grans consumidors d'energia, ja que estem operatius 24 hores al dia, els 7 dies de la setmana. Això fa que constantment haguem de buscar noves solucions que ens ajudin a ser més eficients i sostenibles. Des de la Fundació Altaia ens hem fet nostres els objectius de l'Agenda Catalunya 2030 i els hem incorporat en el nostre pla estratègic, on un dels seus grans eixos és reforçar el model de responsabilitat social corporativa i de desenvolupament sostenible. Dins aquest marc hem definit una sèrie de projectes entre els quals destaca el de vetllar per una gestió medioambiental verda i sostenible. Una de les accions incloses en aquest projecte ha sigut la instal·lació de plaques solars fotovoltaiques en 3 dels nostres edificis. Un sistema d'energia renovable que ens permet reduir el consum, ser més eficients i reduir així la nostra petjada mediambiental. La instal·lació més gran és la de l'Hospital Sant Joan de Déu, a les cobertes de l'edifici nou. Són 426 panells que proporcionen una potència total de 168 kWp. L'electricitat produïda va destinada al consum d'energia del sistema de climatització de l'edifici. En el cas de la Clínica Sant Josep, la instal·lació s'ubica en la marquesina de l'aparcament. La instal·lació compta amb 190 panells i una potència total de 75 kWp. L'energia elèctrica generada aporta un 5,5% del consum anual de l'edifici. La instal·lació del CESAM té 90 panells i 35,5 kWp de potència. En aquest cas, el 80% de l'energia que produeixen les plaques és per a l'autoconsum i l'altre 20% es ven a la xarxa. Si posem en comú les 3 instal·lacions, estem parlant d'una producció de 360.000 kWh durant el primer any de funcionament. Això seria el mateix que consumirien 120 habitatges, deixant d'emetre 108 tones de CO2 l'any, que és equivalent al CO2 que capturarien 650 arbres en un any. Innover som una enginyeria instal·ladora ubicada a Cardona, especialitzada en instal·lacions solars fotovoltaiques, tant per parcs solars de generació com per autoconsum energètic en indústries i cases particulars. Per aquest projecte d'Altaia vam elaborar un estudi per analitzar-ne la viabilitat i execució i garantir-ne el bon funcionament. La instal·lació compta amb panells solars d'última generació i es pot controlar remotament, el que permet conèixer la producció i l'estalvi econòmic que porta. Amb aquest projecte reafirmem el compromís de les dues empreses en la millora del medi ambient, contribuint a fer un món molt més sostenible. En el marc del tall sostenible, desenvolupem accions per reduir el consum energètic, les emissions de gasos d'efecte hivernacle, els residus generats i el consum d'aigua. En són un exemple el canvi i millora del sistema d'enllumenat, passant del convencional a la tecnologia LED, i la incorporació de sistemes intel·ligents de control de l'enllumenat. També l'ús de vehicles elèctrics o híbrids, així com la instal·lació de carregadors per a vehicles elèctrics i punts de recàrrega elèctrica de patinets. Contem amb plaques solars tèrmiques per escalfar l'aigua calenta i amb un sistema d'aprofitament de l'aigua pluvial pel reg dels jardins. I treballem per millorar la recollida selectiva que fem, d'acord al nostre pla, segons siguin residus urbans, industrials o sanitaris. Tenim un gran repte i camí per recórrer. Amb les nostres petites accions volem ser corresponsables d'un model de desenvolupament sostenible i respectuós amb el medi ambient.